Manant xancletes sense camiseta o amb el braç fora de la finestra són alguns dels costums més habituals a l'estiu entre els conductors, comportaments que no estan tipificats en el codi de circulació però que poden suposar sancions de 80 euros. És molt més freqüent que hi hagi persones que no presten tanta atenció perquè és més fàcil distribuir-se, estan de vacances, molt relaxam, a vegades pues, l'indumentari que duim és un indumentari de menor protecció. Això perquè aquests comportaments poden afectar la llibertat de moviments del volant, multar o no depèn del policia o guàrdia civil que ens trobem a la carretera. Si la gent observa una situació estranya per la qual consideri que ha pogut influir el fet que anés en xancles, li posaria una sanció de 80 euros normalment, que descompte són 40. A l'estiu també és comú conduir amb un ull a la carretera i l'altre al mòbil mentre cercam la nostra destinació. L'ús d'aquest dispositiu suposa la pèrdua de 6 punts del carnet, 4 punts si no duim el cinturó fermat, una infracció que torna a ser molt freqüent. Pese que ja estàvem molt conscienciats d'emplear cinturó de seguretat, ens trobem en massa ocasions persones que no duen el cinturó, tant el conductor com els passatgers. Unes infraccions que podran immortalitzar els nous drons que començaran a operar aquest estiu a les illes.